Segon prec. La nit i matinada del 25 al 26 d'abril es va procedir a asfaltar el carrer Lluís Muntades en el tram comprès entre la carretera d'Esplugues i el carrer Sevilla. Una actuació necessària, però el que potser no era necessari era fer-ho entre les 22 i les 6 del matí, impedint el descans nocturn dels veïns i veïnes dels edificis propers a aquest espai. Aquest carrer ha estat tallat al trànsit durant mesos en algunes direccions per diferents obres de les urbanitzacions del voltant i asfaltar-lo es podria fer sense problema en horari diürn sense afectar així el descans del veïnat. I preguem que en les obres de la ciutat que es tinguin en compte els horaris d'actuació que menys afectin el descans del veïnat, així com la mobilitat i els accessos. Comentar-te que a mi també em va sobtar perquè passava de matinada per allà, però és que no ho fem nosaltres, això és la Junta. I sí, no, està clar, però clar, com no tens que demanar permís, doncs evidentment, però ja, jo pensava que només era una hora que es podia entendre, però després em vaig assabentar que era veritat això, i això tens tota la raó. Pot tenir en compte per futures, doncs gràcies. Però formem part de la Junta. Doncs elevem la queixa i traslladem el què?